ballen molt bé i, bueno, hasta ganes de fer-ho jo i tot. Espectacle molt maco. Que és mil·limètrica aquesta senyora, a part de que t'agradi més l'estil o no, que és una màquina de ballar. La emoció que posa la dona. M'he emocionat en moltes estones, perquè ha sigut molt maco. M'ha encantat, ho tornaria a veure. Mucho fuerte y muy elegante, muy sencillo, pero muy elegante a la vez. Que muero porque no muera. Esta letanía se quiebra su corazón y azúcar. Tots, els que cantaven, el de la percussió, el de la guitarra, ella un 10, molt, ens ha agradat molt. La coreografia estava molt bé, la interpretació estava molt bé, tota l'attrezzo estava molt bé, m'ha agradat molt també el suport de veus que hi havia, tot el cant coral que hi havia també.